idioma más, como el francés. A esa desmembración lingüística me opondré siempre, como se opusieron Unamuno i Ortega en el Parlamento de la República. Déu-n'hi-do, quines declaracions, l'any 52. Aquestes paraules van ser pronunciades en plena dictadura franquista, un règim que va intentar esborrar del mapa la nostra llengua. No era el primer intent, ja que des del segle XVIII s'han anat succeint repetits atacs contra els nostres signes d'identitat. Tampoc va ser l'últim. Ara, l'estat espanyol vol aconseguir per via judicial i emparat en la democràcia que tant preocupava el poeta, el que les dictadures no van aconseguir. Aquestes envestides contra la llengua catalana es posen de manifest, per exemple, en declaracions de certes filles de Guàrdia Civil, tothom m'imagino que sap de qui estic parlant, quan afirmen que no podrem permetre que el català sigui la llengua vehicular a les escoles dels nostres fills. Aquesta frase és ben il·lustrativa dels plans que té el PP per acabar amb la nostra llengua. El poble de Catalunya sempre ha estat a l'alçada quan s'ha tractat de defensar les seves senyals identitàries. I en el moment actual també ho ha d'estar per tots aquells catalans que han lluitat i que han patit per defensar allò que ens pertany. Però també ho ha d'estar el nostre govern. Davant les amenaces del ministre Wert, advertint que mantindrà una estricta vigilància que garanteixi la reintroducció del castellà a les aules, hem d'exigir valentia i responsabilitat al president i a la consellera d'Ensenyament. Volem que garanteixin per llei el model d'immersió lingüística, que actuïn amb determinació, que plantin cara. No volem que el govern utilitzi el català com a moneda de canvi, amb aquells qui no tindran cap mena de treva per mirar d'assimilar-nos i reduir la nostra personalitat pròpia a una mera anècdota folclòrica només per mantenir l'estabilitat parlamentària. Ens cal un govern coratjós, que no cedeixi a les pressions del Partit Popular i que no torni a passar com el setembre passat, quan la mesa del Parlament va rebutjar la ILP Salvem l'Escola en català, fent-li la feina bruta al Tribunal Constitucional. Tot i que després va haver d'acceptar a tràmit la proposició de llei Defensem l'Escola en català, per fer del català única llengua vehicular a l'ensenyament. És per això que l'associació Escola en Català no ens quedarem de braços creuats. Tenim molt clar que la resposta a la sentència passa per dues vies. D'una banda, cal fer mobilitzacions ciutadanes, com la que estem fent avui aquí tots nosaltres. La segona via és aconseguir que es canviï la legislació vigent per blindar el català com a única llengua vehicular. És per això que estem recollint signatures arreu del territori en suport d'aquesta llei. En portem ja prop de 100.000, però necessitem moltíssimes més, moltíssimes. Perquè volem la força de tot el poble per exigir als partits catalans que votin a favor d'aquesta llei, que ha de blindar el català com a l'escola no pas com la llengua vehicular, sinó com la única llengua vehicular.